Els cicles formatius continuen adaptant-se a les necessitats del territori i han guanyat pes com a opció per continuar els estudis per a molts joves. Un exemple a l'Alt Penedès és la d'un pla de formació inicial d'auxiliar d'instal·lacions elèctriques en edificis que completarà l'oferta en FP de la branca industrial o en la formació professional de grau superior, la nova titulació de cicle de mecatrònica industrial. Sant Pere de Ribes completa el llarg procés d'adjudicació de 16 habitatges socials de l'anomenada Escala A de les Roquetes, amb l'entrega de claus a les famílies que hi aniran a viure. Ho poden fer ja a partir d'avui. L'adjudicació d'aquestes vivendes té una doble importància. D'una banda, perquè el municipi suma així 16 habitatges més que es destinen a lloguer social, i de l'altra, perquè es completa un projecte que durant anys va estar estancat amb unes obres que no s'han pogut acabar fins ara. I la Romeria de Mayo del Vendrell recupera la normalitat després de 2 anys d'aturada en motiu de la pandèmia. L'Associació Cultural Extremadura de la localitat serà l'anfitriona de la festivitat, que tindrà lloc del 13 al 15 de maig. Què tal? Com estan? Comencem l'informatiu del Gran Penedès. Aquests darrers dies s'han estat fent les preinscripcions per a la majoria dels cicles formatius de cara al proper curs. Una proposta formativa, la dels cicles, que any rere any va augmentant la demanda de places i que ha guanyat pes com a opció per continuar els estudis per a molts nois i noies de la comarca. De cara al proper curs, l'Institut Alt Penedès ofereix algunes novetats amb la intenció d'ajustar encara més aquestes formacions a les necessitats i ofertes laborals de les empreses del territori. El curs vinent, els ensenyaments professionals a la comarca seguiran oferint una educació variada, però que, a més, presentarà diverses novetats per continuar adaptant-se a les necessitats socials i empresarials del moment a l'Alt Penedès. Per exemple, un pla de formació inicial d'auxiliar d'instal·lacions elèctriques en edificis que completarà l'oferta en FP de la branca industrial que podrà tenir continuïtat amb cicles de grau superior. Una de les novetats en la formació professional de grau superior, precisament, és la nova titulació del cicle de mecatrònica industrial. Aquest cicle s'impartirà a partir del setembre a l'Institut Alt Penedès de Vilafranca, com explica el seu director Carles Rull, en substitució del cicle superior de programació de la producció en fabricació mecànica. El cicle de fabricació mecànica que fèiem fins ara doncs es tancarà i a canvi d'aquest s'obrirà un nou cicle de mecatrònica, que forma part, no és de la misma família professional, però forma part una miqueta de la mateixa línia de treball que teníem fins ara. Sí que ens sap greu perdre el de fabricació mecànica, perquè tenia una molt bona inserció laboral i és un cicle que hi ha empresa del territori que el demana, però és cert que tenia poca matrícula. I esperem que amb aquest de mecatrònica puguem suplir les necessitats de l'empresa del territori. Al llarg dels últims anys ha augmentat la demanda d'alumnes per realitzar cicles formatius, com per exemple els que s'ofereixen també des de l'Escola d'Enoturisme de Catalunya. És el cas de l'Oriol Rodríguez, alumne de cicle superior d'Enoturisme, que explica que després de batxillerat va optar per fer uns estudis més pràctics. La veritat és molt, molt, molt pràctic. Des de primer ja vam començar amb totes les assignatures, a part de les classes teòriques per ensenyar-nos doncs, tot el contingut, sempre ho fèiem d'una manera molt pràctica. Per exemple, me'n recordo que vam fer un dia que els vam fer els de segon una visita de Vilafranca de 6 hores, entre tots els de primer, i vam fer sempre coses molt pràctiques i que també tenien com molt a veure amb el que després estaríem fent a la feina. L'augen inscrits a cicles formatius es deu en gran mesura a la tasca d'orientació dels centres per mostrar que en el món de la formació hi ha molts camins. Des del CIAES, la tècnica Núria Mallofré remarca que és important poder oferir la màxima informació tant als alumnes
com a les famílies, per tal de poder triar la millor opció. I és veritat que aquesta tendència, com deia, doncs, ha anat variant en aquests últims anys, i no solament de cara a l'alumne, també de cara als pares i mares, que sovint, molts cops quan acabaven la secundària obligatòria, aquests joves, que tenen 15 o 16 anys, la tendència és allò que continua cap a batxillerat, no? Que és una bona opció. I nosaltres sempre diem, el batxillerat és una bona opció, però els cicles formatius també són bones opcions. I aquesta tendència ha canviat de cara a l'alumne, que cada cop ha tingut també, creiem, més informació, més orientació, òbviament, des dels centres educatius i des dels serveis més especialitzats com nosaltres, però també per part dels pares i mares que veuen que els cicles formatius són també una bona opció. Aquesta aposta per ampliar els punts d'informació i l'explicació de les diferents ofertes que hi ha als centres d'ensenyament també és una prioritat per a la regidora d'Educació de l'Ajuntament de Vilafranca, Txell Montserrat. Recorda que ja s'ha activat fa temps la taula de formació professionalitzadora amb els centres i empreses del territori i des d'on s'han fet també moltes demandes a la Generalitat per ampliar l'oferta formativa al Penedès. Ja vam constituir la taula de formació professionalitzadora on hi participen tots els agents, no només centres, no només empreses, sinó també hi ha sindicats, hi ha tot el departament, ja hi som com a Ajuntament de Vilafranca, com també com a Consell Comarcal, diferents ajuntaments, per això, no? Per veure quines són realment les necessitats del territori i quines són l'oferta que tenim actualment. Com deia, és un moment molt actiu on hem fet moltes demandes al departament, com que són ells qui tenen la capacitat, no?, d'oferir tota aquesta formació. Per tant, esperem que tota aquesta energia, no?, emprada i esforç, molt d'esforç des de tots els sectors, doncs ara esperem obtenir aquesta resposta del departament amb més oferta formativa, que això ja ho hem anat dient any rere any, no?, que comparativament amb altres comarques doncs creiem que tenim menys oferta formativa. Montserrat referma també aquesta tendència a l'alça en la demanda per cursar cicles formatius i insisteix en que cal que aquests cada cop s'ajustin més a les necessitats del teixit productiu i empresarial de la comarca. Des d'avui, les famílies adjudicatàries dels habitatges socials del carrer Grallers de les Roquetes ja hi poden anar a viure. És el darrer pas per completar el llarg procés que s'ha donat amb aquestes vivendes de l'anomenada Escala de les Roquetes. Es destinen al lloguer social i les famílies que hi viuran disposaran d'un servei d'acompanyament perquè ho puguin fer sense entrebancs i seguint tots els procediments administratius necessaris, per exemple, per donar-se d'alta els diferents subministraments. D'aquesta manera, Sant Pere de Ribes afegeix, ara sí, 16 habitatges més al seu parc municipal de vivenda pública. Els 16 habitatges de l'anomenada Escala de les Roquetes no només ja estan a punt per entrar a viure-hi, sinó que ja se sap quines són les famílies que ho faran. L'Ajuntament de Sant Pere de Ribes ja ha establert mitjançant un sorteig les famílies adjudicatàries que entraran a viure en aquests habitatges situats al carrer Grallers i que durant anys havien quedat pendents d'acabar. El bloc es va construir en l'època de l'empresa municipal Garrafa Promocions i alguns dels seus habitatges no es van completar, només se'n va construir la seva estructura. El projecte per acabar el seu interior s'ha recuperat en aquest mandat i ara ja estan a punt per poder ajudar a donar resposta a la demanda habitacional que hi ha al municipi. Ahir mateix, algunes de les famílies que hi viuran ja els van poder visitar. Per a la població es tracta d'un projecte doblement important, perquè així s'acaba el llarg periple constructiu pel que han passat aquestes vivendes i per la finalitat social que se'ls dona, ja que seran de lloguer social. Finalment, durant aquesta legislatura s'ha pogut acabar aquests pisos, aquests 16 pisos que tenim aquí al darrere. S'han fet tot el que és el cos per dintre d'aquest edifici i avui, després d'aquesta època de pandèmia que ha estat molt difícil també el poder acabar de poder tenir enllestit l'edifici, hem pogut donar les claus a totes les famílies que, com deia, amb lloguers socials, que eren famílies vulnerables al nostre municipi. L'adjudicació dels 16 habitatges situats al carrer Grallers s'ha fet mitjançant un sorteig en el que, en paral·lel, també s'han adjudicat dos pisos més situats al passeig Santa Eulàlia i al carrer Aneto de les Roquetes. Mentrestant, l'Ajuntament continua treballant per ampliar el parc públic d'habitatge al municipi a través de diferents projectes. El més significatiu, la promoció que s'està aixecant al Parc Central de les Roquetes. Un grup de famílies ucraïneses que han arribat a Sant Pere de Ribes han començat uns cursos de català. La iniciativa ha sorgit d'una de les famílies d'acollida que van buscar ajut per poder fer aquesta activitat que els permetrà millorar la comunicació a casa.
La Núria Sàrria és una de les professores voluntàries que van respondre a la crida que van fer les famílies acollidores. Les cinc dones que segueixen aquest curs de català són membres d'una mateixa família i van fer el viatge des del centre d'Ucraïna fins a Ribes amb la demanda de no separar-se. Només una d'elles sap anglès i la comunicació l'han de fer gràcies al traductor del mòbil. Els nens ja estan escolaritzats i aprenen a un ritme molt alt. Han estat les mares les que han demanat seguir aquest curs de català que s'imparteix als Olius, que han col·laborat amb la iniciativa prestant una de les seves sales. Les professores han adaptat material i tècniques que es fan servir a les aules d'acollida de les escoles. Que tenim molt material per a alumnat no vingut, no? I per adults em va bé. No està molt infantilitzat, que també això ha sigut una mica a l'hora de buscar la manera, no? O les eines per treballar-hi, trobava moltes coses que eren molt infantilitzades, no? I no m'anaven gaire bé i al final he trobat un munt d'eines que van molt bé. La Tatiana és una de les cinc dones que segueix aquest curs bàsic de català. Va arribar a Ribes amb les seves dues filles i acompanyada de les seves germanes i d'una cunyada. Totes viuen en cases d'acollida amb famílies ribetanes. La Tatiana i les seves filles viuen des del primer dia a casa de l'Ingrid i el Jordi, que no van dubtar ni un moment en fer aquest pas. L'escola avui ve? Ho vam parlar a casa, la situació, i la veritat és que vam empatitzar molt perquè tenim un fill que aquest any fa 18 i ens vam plantejar aquest dilema, no? Ostres, què passaria, no? Si ens passés a nosaltres, no? El Pol no podria sortir del país, no? Em van contestar, em van dir que ens posaven a la llista i que quantes persones estàvem disposats a acollir, no? Nosaltres a casa nostra, és una casa gran, i tenim un menjador que no el fem servir, la veritat, per Nadal i quatre coses comptades. I vam pensar que potser seria un bon lloc perquè els donava la possibilitat de tenir també la seva intimitat, no? Llavors ens hem reconvertit al menjador, doncs això, els vam posat uns llits, i vam pensar, bueno, també ens dona la possibilitat de que si es volen fer molta vida allà, doncs que la facin i nosaltres fem la nostra vida a la cuina que està al costat. Però al final elles volen menjar i fer vida amb nosaltres, que ens sembla perfecte, i llavors ens ha quedat, el nostre menjador ara és la seva sala d'estar, quan venen les seves germanes, on dormen, bueno, és el seu petit apartament. La família s'ha adaptat molt bé a la nova vida a Ribes. Les dues filles estan molt integrades tant a l'escola com a la seva nova casa. El traductor del mòbil s'ha convertit en una eina imprescindible. Sense el mòbil és impossible, perquè algunes famílies que han vingut parlen l'anglès, altres una miqueta i altres gens. I la família que ens ha arribat a casa nostra no parla gens l'anglès. Nosaltres tampoc el parlem superbé, però bueno, amb una de les germanes que parla una miqueta, bueno, la cosa és més fluida. Però és que la nostra no parla gens anglès. Llavors, doncs, tota l'estona és amb el traductor, tota l'estona. Llavors, si la bateria està a l'hora del dia a casa nostra, estem tot el dia endollant els mòbils. La Tatiana parla cada dia amb el seu marit, que la posa al dia de la situació que es viu a Ucraïna. Malgrat estar ben acollits, creu que la situació al seu país es resoldrà aviat. В Іспанії ми вже місяць. Тут нас дуже гарно прийняли. Ми вдячні Джорді з Інгрід і іншим сім'ям, які приймають нас, українців, і дуже гарно до нас відносяться. El Jordi i l'Ingrid tenen tres fills. Amb l'arribada de la Tatiana i les seves filles han passat a ser una família de 8 membres. Una situació que, de moment, han d'assumir sense cap ajut. Elles van venir aquí amb diners del seu país, que evidentment no valen res. És una moneda que està totalment devaluada i a més aquí no es pot fer canvi. L'associació que els va portar els va donar una partida de targeta per poder-se comunicar amb Telefònica, però clar, tot això se'ls ha acabat, no? Les institucions per ara, suport de, estem aquí, si necessiteu alguna cosa, tema psicològic i tal, però nosaltres no ho necessitem, la veritat, perquè elles estan bé i nosaltres estem bé, ho portem bé, no necessitem ajuda d'aquest tipus, però econòmica no, econòmica cap, zero. A l'escola del Pi els hi han donat beca menjador, però a part d'això no hi ha cap ajuda institucional programada per aquest tema, ni amb espècies ni econòmicament. La nostra casa està oberta fins que això s'acabi i es puguin tornar, perquè també ens hem plantejat, si la guerra arriba al seu poble i ho destrueix tot, tampoc podran marxar a l'endemà de la pau, no? Potser s'hauran de quedar un temps més. És que tot és molt incert, no ho sabem. Nosaltres tenim la casa oberta fins a que la necessitin.
El Servei de Solidaritat i Cooperació de l'Ajuntament de Vilafranca impulsa anualment un programa d'accions de sensibilització en el marc de l'educació per a ciutadania global. L'objectiu és contribuir a una major informació i conscienciació sobre la cooperació, el desenvolupament i la solidaritat a tots els nivells. Un exemple n'és la gala de curtmetratges del projecte Reacciona, en què hi han participat tots els instituts de Vilafranca. El Servei de Solidaritat i Cooperació de l'Ajuntament de Vilafranca, amb el suport de la Diputació de Barcelona, impulsa anualment un programa d'accions de sensibilització en el marc de l'educació per la ciutadania global per tal de contribuir a una major informació i conscienciació sobre la cooperació, el desenvolupament i la solidaritat a tots els nivells. Una d'aquestes accions és el projecte Reacciona, una proposta pedagògica que vol incidir en l'alumnat d'educació secundària amb l'objectiu d'impulsar una ciutadania crítica sensibilitzant sobre la cooperació, la solidaritat, els drets humans i al voltant dels objectius de desenvolupament sostenible. En aquesta edició han participat grups classe de 9 centres educatius de secundària de Vilafranca, tant públics com privats, i les diferents entitats i ONG que treballen activament en el municipi. Jaume Farga ha estat l'encarregat del taller de cinema i del projecte Reacciona, un projecte que ha posat en contacte els alumnes amb les ONG de la vila i amb el món audiovisual. El que fem és que cada institut triï una entitat del municipi, una ONG del municipi amb qui treballar. Llavors l'entitat ve a l'aula i explica una mica la seva activitat, el que fan, i passa a comanda d'alguna manera als alumnes d'una obra audiovisual que els hi serveixi amb ells després, doncs, per sensibilitzar igual sobre el que estan fent. I això és el que hem fet nosaltres amb els alumnes, és a dir, dinamitzar-los perquè entre tots escriguin el guió, facin el rodatge i el muntatge d'aquests 9 curtmetratges, perquè hi ha 9 centres de secundària que veurem ara. Aquest matí de dilluns, al Casal, es va dur a terme la gala de presentació dels diferents curtmetratges amb l'alumnat que hi ha participat i les entitats de solidaritat i cooperació municipals. Uns treballs que han servit als alumnes per conèixer realitats socials que els han interessat. Molt interessant, ja que hem pogut entendre bé els problemes de que, en plan, que té molta gent i que nosaltres no sabíem, i poder donar-ho a conèixer. Els curtmetratges elaborats per als alumnes dels instituts vilafranquins suposen un document que es brinda a les ONG de Vilafranca i també es dona a conèixer a través de les xarxes socials. Avui s'ha presentat la Sitges Film Office, una nova eina que permetrà a l'Ajuntament de Sitges gestionar els permisos per fer produccions audiovisuals. Rodatges com el de la sèrie Culprits de Disney, que s'està fent aquests darrers dies, és només un dels exemples de l'aposta que fan moltes productores per les localitzacions del Garraf. De fet, segons Node Film Cluster, de cada 5 dies, en 3 hi ha gravacions, el que suposa que dels 365 dies de l'any, durant 260 hi ha activitat audiovisual a la comarca. L'any passat al Garraf s'hi van realitzar més de 200 rodatges, una xifra que ja es preveu superar amb escreix aquest 2022. Aquesta estadística de l'any 2021 amb 207 rodatges, a hores d'ara es pot dir que de manera percentual, de llarg, amb escreix ja l'estem cobrint, i l'expectativa que hi ha en ferm, les sèries que sabem que es vindran a rodar, o bé els esports publicitaris que ens estan arribant de manera successiva, fàcilment superarem amb 20% tranquil·lament l'estadística de rodatges, que ja era una de les més excel·lents de la història. Del total de rodatges que es van fer a la comarca el 2021, un 26% van ser esports publicitaris, especialment relacionats amb l'automoció i amb marques adreçades al consum final. La resta van ser de sèries i llargmetratges. La bona climatologia i el patrimoni dels municipis són dos dels punts decisius de les produccions per venir al Garraf. Per tot plegat, a Node Film Cluster ja s'hi ha traslladat la intenció per part d'alguns inversors d'establir-se a la comarca. La voluntat d'inversors d'establir-se a la comarca per crear espais de grans produccions. Platós a cel obert o directament estudis, que també és un altre projecte situat, focalitzat entre Canyelles i Olèrdola, que aviat se'n podrà parlar i que també té en compte o preveu la construcció d'estudis per produccions molt, molt tematitzades. Per tant, no és casualitat, no és moda, sinó que al darrere hi ha un esforç, tot ajuda, però també és veritat que hi ha professionals que han fet que ara mateix aquesta comarca, entre el sector localitzadors, en diuen el Hollywood europeu.
Durant els propers mesos, a la comarca s'hi rodarà, per exemple, la sèrie Palomino de Netflix i Sony, les mateixes productores de Joc de Trons. I a Vilafranca, l'emblemàtic Cinema Kubrick, que va tancar fa uns mesos, reobrirà les seves portes aquest estiu dins el projecte de gestió de Cineclub, que ja ha tancat un acord amb la família propietària de local. D'aquesta manera, la capital de l'Alt Penedès tornarà a tenir dues sales de projecció, el Cinema Kubrick i la sala Zazí, gestionades amb dues pel Cineclub Vilafranca. Cineclub Vilafranca reobrirà aquest estiu el Cinema Kubrick. Després d'arribar a un acord de lloguer amb la família Olivella, propietària del local, la Junta de Cineclub va portar a aprovació aquest dilluns, en Assemblea General Ordinària, el projecte de gestió del cinema. D'aquesta manera, aquest estiu, l'emblemàtic cinema del centre de Vilafranca reobrirà les seves portes i Vilafranca tornarà a tenir dues sales, el Kubrick i la sala Zazí, gestionades totes dues per Cineclub Vilafranca. Les dues sales oferiran una programació complementària. La Zazí, situada al casal, continuarà sent la seu de les sessions de Cineclub dels dijous i divendres i oferirà cinema comercial eminentment europeu i popular al cap de setmana, per continuar fidelitzant el seu públic habitual. De la seva banda, el Cinema Kubrick acollirà les estrenes familiars i comercials més esperades, però també hi tindrà cabuda pel·lícules d'autor d'especial valor artístic i cinema clàssic. Vilafranca presenta el seu nou carnet jove amb una crida perquè s'hi sumin els comerços de la ciutat. El carnet ofereix a tot Catalunya prop de 8.000 avantatges en formació, cultura, salut o mobilitat internacional, del qual se'n poden beneficiar uns 530.000 joves d'entre 12 i 30 anys. A Vilafranca del Penedès hi ha més de 2.000 joves que en són titulars. El carnet jove ofereix a tot Catalunya prop de 8.000 avantatges en formació, cultura, salut o mobilitat internacional, dels quals se'n poden beneficiar uns 530.000 nois i noies d'entre 12 i 30 anys. En l'àmbit local hi ha més de 2.000 joves que són titulars del carnet jove a Vilafranca, on ara hi ha una cinquantena d'avantatges. El director general de Joventut, Àlex Sastre, explicava aquest dimarts en una roda de premsa a l'Enològica de Vilafranca els principals objectius del carnet jove, que passaran també per la seva digitalització. Fomentar el carnet jove en l'activitat diària de les persones joves, fomentar també el consum de proximitat i local i evidentment això és l'objectiu que estem intentant potenciar en el dia d'avui presentant aquest carnet jove de Vilafranca al Penedès, apostar per la sostenibilitat, per posar les persones joves al centre, per digitalitzar, i en aquest sentit abans d'acabar l'any també tindrem novetats perquè, diguéssim, en un moment en què estem en un fort procés de digitalització de tot el que sigui digitalitzable, i hem vist amb aquesta pandèmia que hi ha moltes coses que ho són, d'altres que val la pena mantenir-les en l'àmbit, diguéssim, no digital, en l'àmbit doncs, ordinari, però el carnet jove és una d'elles i en aquest sentit hem fet una bona aposta. L'objectiu del carnet jove d'àmbit local és oferir una bona diversitat d'avantatges de qualitat i proximitat per al jovent de Vilafranca i potenciar-ne l'ús en el seu dia a dia. Sobretot es pretén que els i les joves puguin utilitzar el carnet en comerços i establiments locals i d'aquesta manera estrenya més el seu arrelament i identitat amb el municipi i reforçar el seu vincle amb el comerç de proximitat. És fer més difusió de lo que és aquest carnet entre els joves, que a més, com ara he explicat, a final d'any, si tot va bé, doncs hi haurà novetats, una major digitalització del propi carnet, i per l'altra, doncs acostar-ho als comerços de la vila, no?, per intentar incentivar, i més després d'una època de crisi, on tots sabem que a nivell de comerç local doncs, tenen moltes amenaces sobre els seus negocis, no?, amb tot el negoci online, doncs és important potenciar aquest comerç local que ens sentim tan nostre, que ens dona vida als nostres pobles, a les nostres ciutats. La presentació en roda de premsa del nou carnet jove de Vilafranca marca el punt de partida de la campanya per captar més comerços, entitats i institucions que ofereixin més i millors descomptes a la població usuària del carnet jove. Es pretén que a l'octubre, quan es començarà a expedir el nou carnet local, que inclourà el logotip de l'Ajuntament, millori l'oferta actual d'avantatges fruit d'aquesta campanya de captació. El Vendrell recuperarà aquest mes de maig la Romeria de Mayo després de 3 anys. Les casetes amb la gastronomia típica d'Andalusia i Extremadura ompliran la festa, que comptarà també amb actuacions a l'escenari central.
L'Associació Cultural Extremadura organitza enguany la Romeria de Mayo. Després de 2 anys d'aturada per la pandèmia, del 13 al 15 de maig, tindrà lloc aquesta festivitat que compta amb un ampli programa d'activitats per a tots els públics. Actuacions de ball, xocolatada, cargolada, concert, castells inflables o el tradicional vino de honor, entre d'altres. Va ser un fin de setmana donde la fiesta, la cultura y el folclore no va a faltar. Y sobre todo, la noticia más importante que va a ser una romería accesible, ya que viernes y sábado van a haber autobuses de Vendrell hasta Tomoví totalmente gratuitos para que la gente pueda subir tranquila y pueda disfrutar de una romería, sobre todo, de color, de ganas, de fuerza, porque eso es lo que nos anima a nosotros para seguir y sobre todo que sea muy participativa y sobre todo que nos acompañe el clima. Forma ya parte de nuestra manera de ser, es un espacio de encuentro donde población venida de muchos sitios diferentes pues se encuentra para celebrar una fecha tan destacada como esta. Así pues, agradecer a la Junta en general y a su presidente Juan Carlos Donaire, en particular la organización de esta romería, una romería que no será sencilla 2 años después del COVID-19, pero que fruto del trabajo que se está haciendo, seguro que tendremos pues una romería muy lucida y muy agradable para todas las personas que participen, y a partir de aquí animar y participar a toda la ciudadanía de Vendrell a que pueda venir a una de las fiestas más típicas de nuestro municipio para representar la pluralidad y la diversidad del Vendrell. Feia 3 anys que l'Associació Cultural Extremadura no era la responsable de l'organització d'aquesta activitat. Amb la Romeria de Mayo avui ens acomiadem d'aquest informatiu del Gran Penedès i tornem demà amb més propostes del territori. Que vagi molt bé. Mm-hmm.